Necesita la gasolina, la energía, reciclar y perder la moda. ¿Para qué? Para evitar que las bestiolas es puguin quedar atrapadas en las murallas. Com participeu? Porteu les anelles de plàstic i les deixeu al punt B, a l'altre, aquí. Animals, els animals acaben ofegant per culpa de la bestiola del riu o del mar. Les quatre R's, reutilitzar, reciclar, reduir i... Recicla, aquestes anelles t'ajudaran a la natura. ¿Teniu alguna pregunta? No.